Hola, festers majors, benvinguts a una nova edició del vostre programa de festes favorit, Festa Major. Avui ens trobem a la platja de la Malvarrosa, a València, perquè hi ha un motiu molt especial. Estem celebrant la nit de Sant Joan. Bé, nosaltres i milers de valencians que trien esta platja per a demanar els seus desitjos i per a donar la benvinguda a l'estiu que acaba de començar. Avui dedicarem el nostre programa a esta festivitat, a este gran ambient que tenim així i també tindrem un momentet per a assomar-nos a altres festes que tenim al llarg de la nostra província, de Castelló, també de València, bueno, d'esta part de la comunitat valenciana. Bé, tot això serà així un momentet, però abans volem que podeu tastar com és l'ambient en esta platja de tantíssima gent que vol compartir la seva alegria de que arriba l'estiu botant de fogueres, beguent amb moderació i banyant-se els peus com toca, botant les setones i demanant els seus desitjos. Comencem Festa Major! Bé, la festa està on té que estar, a la platja, a este passeig marítim. Hi ha un munt de gent que està recorreguent-lo esperant celebrar la festa de Sant Joan i tenim la companyia de Sandra Gómez, regidora de policia i de bombers, que volen que es conte com està preparat tot perquè sigui una nit de festa absoluta, sense més problema, no? Sense més problema, més per la pluja que ha hagut aquesta vesprada, sí que és veritat que hi ha més influència de l'esperada, així que de moment la nit va bé i sense problemes. Quin tipus de dispositius s'ha preparat per aquesta nit transcorrega com toca? Sí, doncs mira, en accions locals de la policia hi ha més de 260, així a la platja de la Malvarrosa, a la platja de les Arenes, també hi ha que recordar que tenim un dispositiu en Pinedo, en el Saler, en la Devesa. A més, així tenim als bombers, a la Creu Roja i a Protecció Civil per a qualsevol accident que pugui anar o qualsevol imprevist. Per exemple, em van contar que fa 2 anys van atendre a un part. Ai, d'una dona, o sigui que pot passar qualsevol cosa i així tenim preparat un dispositiu de gent professional per atendre. Suposo que la gent, tot i les ganes de festa, rep bueno, amb bon ànim, això de tindre seguretat i tot controlat, no? Efectivament, sí, no hi haurà cap problema perquè així tenim a tot el món a tot el món preparat per a qualsevol cosa que pugui passar, perquè la gent pugui disfrutar, que el que té que fer la gent és ara disfrutar la nit de Sant Joan, demanar uns desitjos per a aquest any. Correcte. Aquest any del canvi, a més, i disfrutar-lo i passar-ho bé. Però també amb trellat i amb coneixement, que la nit és llarga per a disfrutar-la, no per a perdre-se-la, per el tema de l'alcohol i tal. Bueno, que tot vagi molt bé i també tinc l'oportunitat de disfrutar la festa. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, avui a mi em tocarà treballar, avui he canviat de banda. Abans, l'any passat estava ahí, en l'arena, avui estic així, però no passa res. Molt, molt contenta i molt compromesa amb aquest nou repte. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Estic així mirant
que no vos falta detall en esta festa de Sant Joan, no? No mos falta de res, tenim de tot. A veure, què heu portat, a veure? Fanta, Coca-Cola, llonganisses, xulletes... Tot saludable, no? Tot. Mi cuerpo es un templo. Bueno, també el que hem vist així és que la foguera l'heu fet amb un mantell de combustible també... És exàmens. Curiós. És exàmens, és llibres de l'any. Com ja heu acabat... És renovació, renovació. Clar. Esta nit va la so, no?, de renovar-se un poc, no? A l'any que ve tenim que canviar tots els exàmens a la foguera. Tu com estàs visquent aquesta festa? Pues beguent, menjant o com? Bevent i menjant, tot. Tot bo. Que no falte de res. Us he vist que alguns van molt preparats en una graella i tots, però altres tot van en plan supervivents, eh? Ell ho ha preparat tot. Ell ho ha fet tot ella sola. I entre tanta foguera, tanta festa de Sant Joan, obrim un parèntesi per a parlar de falles, perquè l'Associació d'Estudis Fallers complís 25 anys de trajectòria i ho fa repassant la seva història amb una exposició global que repassa aquests 25 anys d'Estudis Fallers i d'acostar-se a l'essència de la festa fallera. Anem a conèixer com ha sigut aquesta exposició en el Palau de Pineda de València. ...25 anys no són qualsevol cosa... ...i és evident que mereixen una celebració... ...quan hi ha darrere... ...una associació d'estudis fallers... ...que es preocupa pel món de les falles... ...i també perquè els seus estudis... ...arriben a la gent que s'estima aquesta festa... ...estem en companyia de Jesús Peris... ...que és el seu president... ...i volem que ens conte... ...de què va tota aquesta moguda... ...que ha convocat a tanta gent... ...al voltant d'allò que s'estimen tots... ...que són la festa i les falles... ...ací podeu veure una exposició... ...d'una sèrie d'il·lustracions... ...que alguns amics, artistes... del voltant de la festa han fet per a nosaltres. Aquestes il·lustracions formen part d'una publicació que anem a presentar en què els membres de l'associació parlem de diversos aspectes de la festa. Trobes que aquesta associació encara és poc coneguda per el món faller en general? Jo crec que sí. De tota manera, ara fa 25 anys, en 1990, d'una banda, si tu a la universitat, jo sóc filòleg, imagineu-vos, si tu a la universitat dies que t'agradaven les falles o que volies fer recerca sobre falles, directament te llançaven com un somriure així displicent. Eres un friqui, no? Exactament, eres un friqui i coses pitjors. Però al mateix temps, si tu a la meua falla o a falles, comentaves que eres filòleg, que n'hi havia com un cert grau de desconfiança. Clar, jo crec que això de veres ja és passat. I aleshores, un dia com avui, és un bon moment per a pensar en tot el que hem fet, en totes les barreres que s'han anat trencat, en tots els ponts de diàleg que s'han obert, i clar que ens queda molt per fer. Però jo crec que, a més, des d'avui, gràcies a vosaltres, per exemple, la nostra tasca va ser més coneguda i crec que molta més gent se va acostar a les exposicions, a les publicacions, a les coses que fem. Companya de Pepe Martínez, que és el director de la revista, fan l'associació 25 anys i té 20 la revista, el qual tampoc està malament per una publicació que parla de la part, anem a dir, més densa, no?, del món de les falles, els estudis,
la part més erudita. Sí, la veritat és que si pensem que és una revista científica, que no és de divulgació estrictament, home, 20 anys són molts anys, no? I a més en un àmbit tan limitat en principi a priori com poden ser el tema de les falles, no? Per al punt de vista de la investigació. Òbviament està relacionat amb moltes altres vessants que són les que potenciem, però clar, 20 anys són molts anys. Pepe, i pel que fa al contingut de la revista d'aquest 25 aniversari, què podem trobar en l'aspecte literari? El que hem volgut fer és obrir les portes de cada un de nosaltres, no? Nosaltres hem fet, cada membre de l'associació ha fet un article d'opinió, un article breu d'opinió, estrictament d'opinió, sobre un dels temes de l'àmbit faller, no? Per fer exemple, la falla, la relació artista-comissió, la sociabilitat, la promoció, la fallera major, i de manera que cadascú, que els temes han tocat per sorteig, ha expressat la seva opinió personal. Allò que podem trobar en una tertúlia d'amics que s'estimen les falles, però posat negre sobre el blanc en la revista, no és això? Exacte, això mateix. I una manera també, com fem en les tertúlies privades, pues de provocar, no? I d'expressar la nostra opinió, però després a partir d'ahí reflexionar col·lectivament, discutir si cal discutir, sempre en bona harmonia, i veure fins a on podem arribar. Cada volta més el món faller de València, el món faller en general, s'assoma a aquesta associació i a la vostra revista. Què vos diuen, allò que troben com a nou en la vostra associació? Òbviament, els fallers estem interessats en descobrir la nostra història, no? Ja sigui la història de la nostra comissió o la història de les falles. I nosaltres, en aquest sentit, sempre volem col·laborar i volem ajudar a aquesta gent que està interessada, dins, òbviament, de les nostres possibilitats, no? I en aquest sentit, molta gent sí que s'apropa a nosaltres per dir, escolta, és que no sé això on puc trobar-ho, o no sé això com pot ser, no? I nosaltres ajudem, i en aquest sentit tots ens agraeixen el fet de, en moltes ocasions, descobrir-se la seva pròpia història, que en moltes ocasions desconeixien. Acompanyat d'un home que ha sigut 8 anys, trobe, regidor de festes, per tant, president de Junta Santa Fallera, i que tot i això pues, ja no té aquest càrrec, però conserva aquesta inquietud sempre, aquest amor al món de les falles, i també el seu recolzament a aquesta iniciativa en forma de revista i d'associació d'estudis fallers, no, Fèlix? Sí, així és, jo crec que els que som fallers portem el verí de la festa. I bueno, tens durant un temps unes responsabilitats, com és el meu cas, com a president de la Junta Central Fallera, però quan vas acabar en la meva responsabilitat vas dir que tornava a la festa com a faller de comissió, com a faller de, que li agrada anar als tallers, parlar amb els artistes i, per supost, parlar amb la gent que li agrada fer treballs, reflexions, aportar documents a la festa, perquè sempre és important el tindre opinions diverses, perquè de la diversitat sempre és algo bo que aporta un plantejament, un punt de vista de la festa. Jo crec que la DEF ha demostrat a lo llarg de 25 anys que són gent, la majoria d'ells universitaris, que treballen en el rigor que comporta ser universitari, en documentació, en fonamentar tot aquell treball que escrives. I jo crec que és un reconeixement a que dins de la festa tenen cabuda perfectament i, com ha dit, jo crec que és necessari que n'hi hagi gent treballant en aquesta vida. Manuel, sospitàveu a l'any 90 que aquesta associació d'estudis fallers arribaria fins a aquest moment, amb aquests 25 anys en tan bona salut? No ho sospitàvem, perquè la veritat és que quan es va fundar l'ADEF era tot molt difícil, no? Perquè en el tema dels estudis fallers hi havia molta incomprensió per totes bandes, a un costat i un altre, i el propi concepte d'estudis fallers, que n'hi ha que dir que és un concepte que introduís Antoni Ariño en aquest moment, aquest concepte sonava molt estrany, no? Com pot ser? Estudis i fallers, perquè si falles és festa, i si és estudi és estudi, no? I és treball. Això és conjugar dues coses que en principi són com l'oli i com l'aigua,
pues parecía un poco raro, ¿no? Pero poco a poco comenzábamos a trabajar para que la gente se adonara que era posible y, bueno, durante todos esos años se me ha conseguido que al final, hoy, 25 años después, se prenga como una cosa natural, ¿no? Y no suene raro, ya es una cosa familiar y normal, ¿no? Sí, que muy contento, ¿no?, de ver también la respuesta de la gente del mundo de les falles, que cada volta vos tenés más como una parte de la propia festa, ¿no? Vos considera parte de la propia festa, toti ya besante estudiosa, que claro, siempre son extraña, ¿no? Claro, ahí la normalidad justamente es ver que dentro de la festa ni hay muchas cosas, ni hay muchos besants. Están los artistas, están los fallers, están los fallers machos, están los diseñadores, los orfebres, los indumentaristas y también los estudiosos. Por tant, normalidad absoluta, ¿no? Es decir, todos en conjunt fem la festa y, por tant, una parte concreta de esa festa es el estudio de la propia festa. El estudio que a més implica difusión, divulgación y algo que es muy importante hoy en día, y es que una festa con les falles que está, diguem-ne, té la candidatura a ser patrimonio de la humanidad, y esos estudios que se han hecho durante 25 años se van a considerar, es que fem nosaltres, es que fem més gent, como un mérito de cara a la candidatura, de cara a la UNESCO, porque la UNESCO lo que te va a demandar es ¿cuántos estudios han fet vostès? Que se demostre que ni ha hagut un interés per part de la societat i les institucions per part de la festa. Bueno, pues esos estudios están ahí, per tant, això és un mèrit que ara podem presentar a la UNESCO de cara a la candidatura, ¿no? Per a la gent de València, més propera, que no sàpiga què pot trobar en eixa revista o en eixa web de l'associació, quan s'assome, què li podem contar? Pues bàsicament el que va a trobar és una informació en un nivell divulgatiu y si algún molt més, un nivell més profund d'estudi i investigació sobre lo que és les diverses vessants de la festa de les falles. Una revista que parla del món de les falles, l'aspecte gràfic, que suposo que és fonamental. Volem que es conte Víctor Valero, que ha coordinat aquest treball, que això, que s'explique, que podem trobar en aquest número de la revista amb aquestes il·lustracions que recolzen els articles que la composen. Bueno, podéis encontrar un gran número de col·laboracions d'artistes, il·lustradores, dissenyadores, gent vinculada amb el món de les falles i gent també ajena, ¿no?, que no tenia ningú contacte fins ara amb les falles. Què he volgut expressar amb aquestes diferents visions d'aquestes il·lustracions que estan en la revista? Realmente lo que han hecho los artistas e ilustradores es ponerse al servicio de los textos. O sea, la gente de la DEF elaboró una serie de textos vinculados con el mundo de las fallas y estos textos se pasaron a los artistas colaboradores y ellos han interpretado de alguna manera esos textos. És interessant que heu deixat alguna limitación, ¿no?, para los artistas, como es el caso del color, ¿no? Sí, bueno, la única premisa era que para que todo tuviera una especie de armonía, se limitaron los colores a un bitono y el negro. Tornem del món de les falles ja a la realitat, a Sant Joan, a esta platja de la Mavarrosa, i tenim així un grupet de gent molt modoseta, molt tranquil·leta, així que celebreu, que comença l'estiu, que s'han acabat les classes o què? Celebramos que se han acabado las clases, o sea, no, celebramos que empieza el verano y además, pues porque como ya hemos acabado las clases, decimos pues de fiesta, ¿sabes? Donde haya fiesta, hemos pues acabado los exámenes ya. Però vos veig en les mans molt buides, no? Ni menjar, ni refrescos, ni res, ni foguera, ni res. Bocadillos. I a la hoguera nos acoplamos a la de alguien a beber. I res d'alcohol, res d'alcohol. Ja teniu clar el desig per a les ones o què? Sí, sí. Ja està clar? Aprovaré el que viene. I el ritual també el teniu clar? A les 12, a les 12 a saltar les hores.
Escolta, sou una colla pobre, si no, no teniu ni foguera ni res. No, no, no n'hi ha pressupost algun dia, no n'hi ha res. Però quin desastre, no? Bueno, a passar o bé i a veure un ratet. Ah, alcohol sí que n'hi ha, no? Sí, alcohol de sobra. Però a veure, a sobre el ritual de Sant Joan no va de botar la foguera i de botar oles o què? On és? Vas a qualsevol foguera i la botes igual. Claro. I a les 12 botes les oles i punto. Iau, ja està, tot fet, no? Sí. L'important és veure. Bueno, i d'on sou? D'on sou vosaltres? D'on sou? De València. De València. Bueno, de Tavernes de la Vall d'Himna. I veniu així a posta a fer la festa, no? Sí. Com en València no hi ha ninguna festa. Que vaig a bé, eh? No se cremeu. Vale, moltes gràcies. I en este ambient de festa d'estrelletat anem a canviar un poquet el xip per assomar-nos a la figura d'un home, d'un artista eclèctic, com és Carles Santos, pianista, compositor, pintor, escultor, artista multimèdia, que celebra el seu 50 aniversari en el món de l'art amb una exposició molt interessant al Centre Cultural La Nau. Allà anarem per assomar-nos, com deia, al seu univers artístic especial. Una exposició que estarà fins al dia 30 d'agost i que és molt més que recomanable. Carles Santos. És utilitzar, en aquest cas, l'instrument del piano amb una altra tessitura, no? Col·locar-lo amb una altra, no només amb la seva facilitat que té de subministrar sol i música, sinó que realment és capaç de visualment pot ser interessant, de moviment pot ser interessant, pot, mil coses, des de tirar-lo al mar és interessant, vull dir, o no fer-li res senzillament també és interessant. Vull dir, hi ha moltes possibilitats, no només amb els pianos, vull dir, amb altres coses que qualsevol cosa, vull dir, que puguis utilitzar. Bueno, aquí he fet coses, potser m'he manifestat menys, però he fet coses molt grans. Per exemple, una que ha sortit aquí, que era per la inauguració d'una bienal, i vaig fer una cosa amb 2001 músics. Vam reunir 2001 músics de banda, vull dir coses. He fet el Tramontana Tremens, que pot ser un dels productors dels projectes més entranyables. He fet la Lisístrata, també a Sagunt, però en una producció d'aquí. I vull dir, he fet coses, no en gran quantitat, però de molta qualitat. I molt peculiars, algunes d'elles, i més que ara no d'això, però he fet bastanta cosa. Soc pianista, toco el piano i diguem, la meva manifestació normal és sentar-me en una banqueta a tocar el piano. Això és i a partir d'aquí tot el demés és un cos que ha anat venint i perquè jo considero que les disciplines diverses, jugar amb això, per exemple, és una cosa molt positiva, i inclús positiva per a la persona, vull dir, perquè estar tota la vida també sentat davant d'un piano està molt bé o no et queda més remei que fer-ho per mantindre un nivell, però jo crec que un punt de partida del coneixement de la música, del llenguatge, tot això et pot aportar a utilitzar altres coses que aparentment no són musicals, són objectes o el que sigui, o textos, una funció teatral o el que sigui, però aplicar la severitat des que té el llenguatge musical, doncs jo crec que això, veus aquí ara mateix, us dic una moto i el piano, una obra per moto i piano, doncs per què no?
Bueno, aquí té un facilitat enorme, vull dir, aquí hi ha molta, moltíssima cosa. No està tot, però seria també absurd, però hi ha una bona selecció bastant àmplia. I vull dir, tots els temes, vull dir, el que vingui aquí jo crec que no s'avorrirà, això és important, vull dir, jo crec que és gran, és intensa, això, però al mateix temps té una part molt fresca que també ajuda que fer una visita aquí, jo crec que és estimulant, jo m'estimularia. Esteu així la mar de bé a la fresqueta, eh? Tant com fresqueta, estem millor veient i mitjant que fresqueta. Se celebran la nit de Sant Joan o és que us agrada l'ambient? La nit de Sant Joan i el aniversari d'aquestes dos. Ah, molt bé. Enhorabona, eh? Enhorabona. Gràcies. Farà almenys 35 anys que totes les nits de Sant Joan venim a sopar. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. I celebreu de pas l'aniversari dels amics, no? Sí, l'aniversari dels nostres. I ara després a banyar-se els peus. Com toca. Com toca, com toca, ja ho crec. Escolta, este ja és un nivell de festa ja d'alta categoria, eh? Cadireta, tauleta... Claro que sí, está montado perfecto todo, eh? Para que a diferencia de ir todos ciegos, pues estamos tranquilitos nosotros aquí. Ya no hay edad, ¿no? Para ir ahí en plan loco como hace años, ¿no? ¿Qué? No, es que hemos venido tarde y hemos tardado un poquito en ubicarnos, así que hemos cogido hoy de tranquis. Hoy toca tranquilito. Aún así os veo ya preparadetes, ¿eh? Ahí, esa hoguera tiene también su nivel, un tronco como merece la ocasión, ¿no? Está en proceso, está en proceso. Como verás, están todos apagándose, ya no está encendiéndose. O sea, está en proceso. ¡Elvira! ¡Sagrada por la fiesta! Escolta, però teniu clar el ritual este de les dones o què? Claro, què cal fer? A les 12 cal votar 12 oles. 12 ones? Sí. No eren 7? No, perquè cadascú diu una cosa. Hi ha gent que diu que són 7, hi ha gent que diu que són 12, entonces no se sap. I què cal? Demanar un desig i votar les ones o al revés? No, demanes el desig mentre votes les oles. Ah, tota la vegada. Ah, claro, vale. Si no... I tu què has demanat? Això sí seria un no sé complir, home. Molt bé, molt bé. Bueno, no res, vale, va. A votar, a votar. Per a ser Sant Joan, vos veig molt tranquil·lets, molt abrigadets, paraigües... No hi havia molta confiança en que la festa fos bona o què? No, la veritat és que no, la veritat és que feia pluja, sí. La veritat, però bé, el paraigües serveix per a tot, eh? Falta beguda, falta beguda. Ah. L'Ajuntament, l'Ajuntament! A veure, on està l'Ajuntament? Esteu tranquil·lets perquè no hi ha beguda, no? Que... Falta beguda, un poquet de beguda. Que plou, que plou. Si no plou, home. Ah, no?
¿Heu fet el ritual ya de los peus o qué? Caramba. Ahora les doce, ahora les doce. ¿Pero qué hora es? ¡Hostia! ¡Y son las dos y micha! ¡Oh, tira, tira, va, tira, tira! En fi, no cal explicar el que és la nit de Sant Joan, una grandíssima bogeria compartida en el que hi ha molt de menjar, un poquet d'alcohol i l'alegria perquè este estiu que comença siga molt llarg. Jo vaig a per una part important de la nit, la part dels desitjos, així que fins la setmana que ve amb un desig molt especial. Que sigueu tots molt feliços i que esteu ahí. Vinga, adeu, fins la setmana que ve. Hola, que bueno. Ooh.